impressionant. Això és impagable. És molt bonic, tot. Per mi és una cursa especial, perquè jo vaig començar a fer curses amb la milla de la Sagrada Família fa 6 anys. Passar on normalment passen centenars de cotxes és un luxe. Mai havia vist això, aquesta motivació i aquesta esportivitat, i està molt bé. Corro la milla perquè hi ha molta gent. Molt rotllo i molt bé, molt divertit. Durant una volta a la Sagrada Família, que la gent t'aplaudeixi, molt maco, molt maco. Estem participant a la Gincama Solidària, que sí, Pol? Sí, és molt xula. Hem participat a la cursa i després aprofitem el dia i fem la gincama. A la Cabra Calzumba, molt bé, ens estem passant molt bé aquí amb tota la gent, amb els amics. La banda de la família dona molt ambient, hi ha molta gent. La música en directe es notava que caldejava l'ambient, que la gent estava a tope, transmetia moltíssim. La milla és sempre una gran festa, fantàstic.